Frank és un espectacle familiar per nens i nenes a partir de 7 anys sobre el franquisme i la figura de Franco. Frank és un personatge al que només li agradaven els quadrats i no li agradaven cap de les altres figures i, per tant, va erigir un sistema al voltant només dels quadrats. Nosaltres hem agafat aquesta metàfora i, a partir d'aquí, amb les tres actrius, doncs estem construint un univers absolutament particular i amb unes normes molt estrictes en el qual els nens i nenes estaran convidats a entrar i a veure com funciona. Una de les primeres coses amb les que vam treballar la Clara i jo abans de començar a assajar va ser com la idea de l'espai. I vam decidir des del principi que l'espai on passaria tot seria com el món de Frank. Volíem representar aquest univers on algú està obsessionat pels quadrats, per tant, és un món quadrat. Jo crec que una mica la idea és com inventar un món que té com les seves normes, no? I, clar, per tant, els personatges que habiten aquest món també tenen un cos, no? Com concret, que també té les seves normes i té la seva manera de moure's. No? O sigui, dintre de tota la metàfora que estem creant, hi haurà unes imatges en un moment determinat, es fan com una mena de projeccions amb un collage, amb unes històries, no explicaré res més, que sí que sortirà el referent real de Franco. Llavors, a partir d'aquí, el referent es converteix en aquests capgrossos que totes som Franco. Estem intentant trobar un llenguatge que ens expliqui la duresa del franquisme, en definitiva.